continuació passem al sisè punt de l'ordre del dia, que és la interpel·lació al Govern sobre el garantiment dels drets lingüístics dels consumidors catalans. Presentada pel subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència, té la paraula l'il·lustre senyor Uriel Bertran. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyors consellers de la Generalitat de Catalunya, senyor Mena, senyor Andreu Mascolell. Bé, aquesta interpel·lació és sobre els drets lingüístics dels consumidors catalans que en aquests moments es veuen greument vulnerats per la manca de compliment de la llei per part del Govern de la Generalitat. La primera disposició legislativa que obligava a etiquetar en català apareix a la llei de l'any 1998 de política lingüística, però només feia referència a l'obligació d'etiquetar, almenys en català, els productes amb denominació d'origen o de qualitat. El segon i gran avenç en l'etiquetatge del català es va produir el 23 de juliol de l'any 2010, amb l'aprovació del Codi de Consum, on de forma general s'estableix l'obligatorietat d'etiquetar en català tots els productes de consum que es comercialitzin a Catalunya. Aquesta llei donava un marge a les empreses perquè es poguessin adaptar a la nova normativa. En concret, donava un marge de 6 mesos per a les grans empreses, que ja va finalitzar el 23 de gener de 2011. I totes les empreses, a partir del 23 de juliol de l'any 2011, havien d'etiquetar en llengua catalana. Ha passat ja, senyor conseller, més d'un any des que va finalitzar el marge que establia la llei perquè es poguessin adaptar a la normativa les diferents empreses. I doncs, després d'un any, què és el que està fent el Govern de la Generalitat de Catalunya per garantir els drets lingüístics dels catalans i de les catalanes, que esperen veure com l'etiquetatge en català a tots els productes és una realitat i ja ha passat més d'un any i de cap manera es troben amb aquesta realitat? Sabem, som coneixedors, senyor conseller, que hi ha centenars de denúncies presentades per part de consumidors catalans que exigeixen a l'Agència de Consum que es compleixi amb la llei. I no tenim coneixement de l'obertura de cap expedient sancionador, senyor conseller. No tenim coneixement de l'obertura de cap expedient sancionador davant del flagrant incompliment que representa aquesta llei. Només el que surti al carrer, només el que vagi a qualsevol supermercat, senyor conseller, i s'adonarà que no hi ha pràcticament cap producte de consum etiquetat en llengua catalana. De fet, un informe de la Plataforma per la Llengua establia que dels 30 productes més consumits a Catalunya, només un incorpora la llengua catalana. I que avui és més present en l'etiquetatge la llengua grega o la llengua eslovaca que el català en els productes que es venen avui a Catalunya. La veritat és que és una situació absolutament insostenible que hauria de fer caure la cara de vergonya a un govern de la Generalitat que avui, un any després de l'aprovació del Codi de Consum, ja hauria d'haver aconseguit que les empreses compleixin la llei i etiquetin en llengua catalana el nostre país. Sap quantes lleis, senyor conseller, hi ha a Espanya que obliguen a l'etiquetatge en llengua espanyola, en llengua castellana? 198 lleis. Això sí que és intervencionisme. 198 lleis hi ha avui a l'Estat espanyol que obliguen a l'etiquetatge en llengua castellana. Sap quantes lleis hi ha a Catalunya que obliguen a l'etiquetatge en llengua catalana? Dues. Dues. I les dues s'incompleixen. I les dues s'incompleixen de forma flagrant per part del Govern de la Generalitat. L'una, perquè el Departament d'Agricultura no la fa complir, que és respecte a que les denominacions d'origen i a l'etiquetatge dels productes amb denominació d'origen s'incorpori a la llengua catalana. I el Departament d'Agricultura no la fa complir. L'altra és el Codi de Consum, que el Departament d'Empresa i Ocupació tampoc la fa complir. 198 lleis a l'Estat espanyol que obliguen a l'etiquetatge en castellà, totes elles d'obligat compliment, totes elles amb un Estat espanyol al darrere que obliga el compliment d'aquestes lleis, dues a Catalunya, tan sols dues a Catalunya, i el Govern de la Generalitat no les compleix. Les lleis catalanes s'han de complir. I els governs que es diuen seriosos, senyor conseller, ni es plantegen no complir les lleis. El govern dels millors, ara hi ha el govern del Millo i l'Alícia, no pot ser que sigui un govern que salti les lleis. No pot ser que els compromisos amb el Partit Popular també obliguin el govern de la Generalitat a saltar-se les lleis. Això no pot ser ni s'ho pot permetre per més temps
al poble de Catalunya i als ciutadans de Catalunya, que tenen dret a veure la seva llengua pròpia, la nostra llengua pròpia, en l'etiquetatge dels productes, perquè és una conquesta, un avenç que es va aconseguir amb el Codi de Consum. Però ve d'aquí la hipocresia, perquè el senyor Artur Mas li diu als insubmisos fiscals del nostre país que amb la seva actitud coratjosa i ferma s'oposen a l'espoli fiscal, al robatori fiscal per part d'Espanya. Heu de complir la llei. Heu de complir la llei. Heu de ser formals. No podeu deixar de pagar impostos a Espanya i ingressar-los a l'Agència Tributària de Catalunya per tal de fer front al robatori fiscal. I li diu el senyor Artur Mas a l'alcaldessa de Sant Pol de Mar, per una ordre del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, has de complir la llei, torna a penjar la bandera espanyola. Que no falti, que no manqui la bandera espanyola a l'Ajuntament de Sant Pol de Mar. I van i pengen la bandera espanyola. Ailàs, però, quan parlem de la llei catalana. Ailàs, quan parlem de complir amb la llei catalana que obliga a l'etiquetatge en català. Ara aquí ja tot s'hi val. Ara aquí ja pot haver incompliments. Ara aquí no tenim per què complir la llei catalana. Ai, quan parlem d'una llei que obliga a presentar els pressupostos en l'exercici que pertoca a l'octubre de l'any 2011 per als pressupostos de l'any 2012 i vostès també se la salten com els dona la gana. Ai, que 24 hores després que presenten els pressupostos davant del Parlament de Catalunya, vostès ja diuen que aquests pressupostos són paper mullat, que els ingressos estan inflats, tal i com, per cert, ja denunciàvem, i que, per tant, hi haurà noves retallades durant l'any 2012. Escolti, aquí, en quina mena de país vostès ens volen portar? D'això se'n diu provincialisme. A complir tota la llei espanyola, fil per randa, a exigir als catalans, al seu president, que compleixin fil per randa la llei espanyola, per injusta que sigui, per injusta que sigui, i la llei catalana, la llei justa, la que ens diu que podem etiquetar en català, que s'ha d'etiquetar en català els productes del nostre país, aquesta es pot incomplir impunament i aquí no passa absolutament res. Això és provincianisme, això és estar en mans del Partit Popular i això és acceptar les pressions dels lobbies empresarials que avui estan pressionant el govern de la Generalitat perquè aquesta llei no s'implementi i no es porti a la pràctica. I això no pot tolerar un govern. Un govern que vol exercir una autoritat política al nostre país no pot tolerar i no pot acceptar la pressió de lobbies de pressió, la pressió de grups espanyolistes com el Partit Popular, no pot acceptar una actitud provincià d'aquell que es diu que vol tenir una actitud nacional. Això no ho podem acceptar al nostre país. Deia Pierre Morin que la servitud política envileix el poble que l'accepta. La seva servitud política envileix el poble català i no pensem tolerar-ho per més temps. Compleixin, si us plau, la llei de consum que obliga a totes les empreses a etiquetar en llengua catalana el nostre país. Vostès han de fer complir la llei, efectivament. I vostès també han de ser conscients que amb això tampoc n'hi haurà prou per normalitzar la llengua catalana. I és per això que nosaltres els diem que vinculin ja d'una vegada per totes la política lingüística de la política pura i simple. Que vinculin la política lingüística a la política. Deia Bernat Joan, un sociolingüista dels de més prestigi que tenim al nostre país, a Eivissenc, diu qui vulgui que una llengua no sobrevisqui, basta que no faci cap intervenció ni incidència per part dels poders públics i rebutgi la idea d'un estat propi. Qui vulgui que una llengua no sobrevisqui, basta amb que rebutgi la idea d'un estat propi. Diu Bernat Joan, què tenen en comú el basc, el bretó, l'occità, el català i el gallec? I què diferencia aquestes llengües del txec, l'hongarès, el finès i l'islandès? Que aquestes darreres tenen estat propi i les primeres tenen regió pròpia. Aquest és el pas, el de no tenir estat, a tenir-lo, el que ha permès que aquestes llengües que fa 100 anys estaven totalment minoritzades, més minoritzades encara que el que ho està avui la llengua catalana, avui siguin llengües normals, d'ús social al seu país. El basc, el txec, l'hongarès, el finès, l'islandès, que avui són llengües d'estat, llengües normals al seu país. De fet, no hi ha cap altra nació a Europa que, com els països catalans, tingui entre 8 i 9 milions d'habitants i no disposi d'un estat propi. No hi ha cap altra realitat lingüística i nacional a Europa amb 8 9 milions de parlants habituals de la llengua catalana als països catalans que avui no disposi d'un estat en el si d'Europa i que no tingui representació en els organismes internacionals i bandera a l'Organització de les Nacions Unides. La setmana passada, en aquest Parlament de Catalunya, donàvem suport a la convocatòria d'un referèndum d'independència a Escòcia i agraïm al Parlament de Catalunya que es posés al costat del poble escocès en la demanda en el suport a la convocatòria d'un referèndum d'independència d'Escòcia. Ara li demanarem també
el Parlament de Catalunya es posi al costat del poble català, que es posi al costat del poble català en la demanda, en la reivindicació d'un referèndum d'independència per a Catalunya, perquè sense estat propi no hi ha normalització social del català i sense el compliment dels limitats avanços legislatius que ha aconseguit la llengua catalana en aquest Parlament no hi ha normalització de l'ús social del català. És això que li demanarem, aquestes dues coses, que compleixin la llei i que convoquin un referèndum per exercir el nostre dret a l'autodeterminació que asseguri un estat propi per al nostre país. L'altre dia el senyor Jordi Pujol deia que ara no toca tot això, que ara no toca tot això perquè Espanya no vol. És el raonament més absurd, més rematadament absurd que jo he escoltat en boca d'un polític catalanista en els últims anys. És clar que no vol l'estat espanyol, com tampoc volia la independència ni de Cuba, ni de Filipines, ni de Colòmbia, ni d'Argentina, ni de Venezuela, ni de Flandes, ni d'Holanda. Evidentment que l'estat espanyol no vol perdre les seves colònies, ni les territorials, ni les territorials i fiscals, com en aquest cas és Catalunya. Fiscal que paga fins a 20.000 milions d'euros a l'estat espanyol que no tornen al nostre país. Comencem a tenir sentit d'estat, comencem a tenir sentit democràtic, comencem a tenir autoestima, comencem a tenir dignitat. Això és el que hem de tenir en aquest Parlament de Catalunya, que compleixi la llei catalana i que aposti decididament per un estat propi que normalitzi l'ús social del català al nostre país. Gràcies. Gràcies, senyor Beltran.